Bon dia, benvinguts, benvolguts i benvolgudes. Soc l'Helena, funcionària del cos de gestió processal i administrativa i companya del jutjat de primera instància 7 de Badalona, que està especialitzat en família. El primer que voldria fer és agrair-vos el vostre interès a vosaltres a la sessió que ha programat el CIFE pel dia d'avui i a la vegada també agrair al Centre d'Estudis l'elecció d'aquest tema, tant d'interès de l'actualitat, que ens ha trasbalsat una miqueta als jutjats de família degut a la novetat i a la inseguretat que comporta. En principi, la sessió d'avui jo me la programava en català, però si algú de vosaltres té dificultats en la comprensió de la llengua, doncs que ho digui al xat i ja està, ho diem. Ja introduint-nos en el tema d'avui, hem de tenir en compte que es tracta d'una regulació molt recent que ara mateix s'està implantant als jutjats. Jo, personalment, encara no he vist cap procediment de provisió de mesures de principi a fi. M'imagino que, com vosaltres, amb la qual cosa hi haurà molts aspectes pràctics de l'exposició que no podrem desenvolupar com seria desitjable, d'acord? Degut a la manca d'experimentació que tenim als jutjats a hores d'ara amb aquest tema. Doncs, un cop dit això, us explico en què consistirà l'exposició molt breument. El primer que farem serà tractar els objectius de la reforma introduïda per la llei 8/2021 de 2 de juny, per la qual es reforma la legislació civil i processal per al suport de les persones amb discapacitat a l'exercici de la seva capacitat. Llavors, per comprendre el sentit de la reforma, hem de veure el motiu que l'ha provocada. Què ha provocat al legislador haver de fer reformar la llei? En segon lloc, parlarem del Decret Llei 19/21, pel qual s'adapta el Codi Civil de Catalunya a la reforma del procediment de modificació judicial de la capacitat. S'ha modificat el Codi Civil de Català per tal d'adaptar-lo a les institucions, a les noves institucions de suport que ha introduït la nova legislació. Posteriorment, tractarem les modificacions processals introduïdes tant a la llei de jurisdicció voluntària i la llei d'enjudiciament civil amb tota la profunditat possible. I, finalment, parlarem del règim transitori. D'acord? Doncs ja comencem amb el primer punt, amb els objectius de la reforma introduïda per la llei 8/2021. El primer que hem de dir és que la llei 8/2021 suposa l'adequació del nostre ordenament jurídic a la Convenció Internacional sobre Drets de les Persones amb Discapacitat de Nova York, text que va ser aprovat el 13 de desembre de l'any 2006 per l'Assemblea General de Nacions Unides. En aquest tractat internacional, que va ser en el seu moment ratificat per Espanya, es proclama que les persones amb discapacitat tenen capacitat jurídica en igualtat de condicions que la resta de persones en tots els seus aspectes de la seva vida. La Convenció considera que la discapacitat és un concepte que ha anat evolucionant. Ha passat de ser considerat un concepte estrictament mèdic a tenir un concepte social. Això què vol dir? Doncs que la Convenció considera que la discapacitat és el resultat de les interaccions de les persones amb la societat i les barreres que aquesta li imposa. Aquestes barreres que la societat imposa impedeixen que la persona es pugui desenvolupar d'igual manera que l'aquesta. Us posaré un exemple perquè ho veureu clar. Si jo, per exemple, vaig en cadira de rodes, intento sortir d'aquesta habitació, em trobaré que no puc sortir perquè la porta és massa estreta. Però si la societat ve i m'enxampla aquesta porta, desapareixerà aquest inconvenient que tinc i podré continuar el meu camí igual que la resta de persones. Si em treuen l'obstacle, si la societat em treu l'obstacle, jo podré avançar. Us he fet un PowerPoint. A veure. Ai, m'hi ha anat el... D'acord. L'article 12, que us he posat aquí un trosset molt petit pel que el veieu, és la clau de la reforma introduïda per la llei 8/2020. En aquest article es troba la raó de la reforma de la nostra legislació civil i processal.
Potser algun de vosaltres heu estudiat dret, ja vos recordareu en dret civil la existència que teníem per distingir la capacitat jurídica i la capacitat d'obrar. Mentre la capacitat jurídica era la capacitat de ser titular de drets i obligacions, la capacitat d'obrar era la capacitat d'exercir aquella titularitat, o sigui, realitzar de forma vàlida actes jurídics. Doncs bé, amb aquest article 12 desapareix aquesta diferenciació i s'equipara la capacitat jurídica amb la capacitat d'obrar. Per tant, titularitat i exercici passen a ser el mateix. A més, en el tercer apartat d'aquest article s'introdueix el concepte de suports i s'obliga els estats a adoptar totes aquelles mesures dirigides a proporcionar a totes les persones amb discapacitat el suport que puguin necessitar per l'exercici de la seva capacitat jurídica en igualtat de condicions que la resta. En definitiva, s'imposa un canvi en la concepció que fins ara estava vigent, ja que la persona conserva l'exercici d'aquesta capacitat. Abans, quan teníem una sentència de modificació de capacitat, es privava la persona de la capacitat d'obrar. Ara no, ara tots som capaços. D'acord? Això què implica? Doncs implica que s'ha de substituir el tradicional sistema de representació que suposava la tutela, que implicava la presa de decisions en nom de la persona amb discapacitat, per un altre sistema que respecti l'autonomia de la voluntat de la persona i les seves preferències. Això el primer que implica és un canvi en el nostre vocabulari. Hem d'oblidar-nos de les incapacitats i de les modificacions de la capacitat perquè les persones amb discapacitat exerceixen la seva capacitat en igualtat de condicions que la resta. En segon lloc, el que hem dit, desapareixen institucions com la tutela, les potestats prorrogades i rehabilitades perquè són figures que substitueixen la voluntat de la persona amb discapacitat i no la promouen. Llavors, amb quina idea ens hem de quedar? Doncs que canviem la representació per les mesures de suport. D'acord? Doncs a tal fi, la llei 8/2021, deixo de compartir, a tal fi, la llei 8/2021 reforma el procediment de modificació de la capacitat d'obrar i el substitueix pels processos de provisió de mesures judicials de suport a les persones amb discapacitat. I què es vol aconseguir amb aquesta modificació? Doncs dotar a cada persona del que necessiti. El que es vol aconseguir és un vestit a mida per la persona amb discapacitat. En aquest sentit, hem de tenir en compte que les mesures de suport que es dotin a la persona amb discapacitat han de ser necessàries, o sigui, les necessàries per tal de que la persona amb discapacitat pugui exercir la seva capacitat en igualtat de condicions que la resta, les necessàries, i també han de ser proporcionals, perquè no han de ser excessivament protectores, ja que es tracta de potenciar l'autonomia de la voluntat de la persona. I què hem d'entendre per mesures de suport? Doncs mesures de suport és un terme molt ampli que inclou tot tipus d'actuacions, des de l'acompanyament en algun àmbit de la vida diària i tot tipus de consell, el suport tècnic a l'hora d'emetre declaracions de voluntat i també pot ser, per exemple, la interpretació de textos legals per a qui pateix dislèxia. A més, un dels principis inspiradors de la llei 8/2021 és el respecte a la lliure voluntat de la persona amb discapacitat. Això que implica que la persona haurà de ser escoltada durant tot el procediment. Ara bé, em direu, què passa amb aquells casos extrems en què no es pugui determinar la voluntat de la persona ni les seves preferències? Per exemple, hi ha persones que no poden dir el que volen de dinar. Això és veritat. Una discapacitat intel·lectual severa. Un deteriorament cognitiu extrem, per exemple, un malalt d'Alzheimer. Doncs en aquest cas, la mesura de suport sí que pot consistir en presa de decisions en nom de la persona amb discapacitat. Ara bé, s'ha de tenir en compte que a l'hora de prendre aquestes decisions s'ha de tenir en compte la trajectòria vital de la persona assistida, intentar comprendre els seus gustos i preferències per tal de prendre les decisions. També es pot arribar, si és necessari, a ser consultat al nucli familiar. A veure, si em permeteu la meva opinió, jo penso que aquest canvi de concepció és molt encertat, sobretot pensant en les famílies, sempre pensant en les famílies, perquè ha de ser molt dur prendre la decisió d'incapacitar un fill o una filla per tota l'anul·lació que suposa el verb incapacitar i la connotació negativa que suposa.
Abans, el procediment d'incapacitat o de modificació de mesures tenia una connotació negativa, treia drets. Ara no. Ara, amb aquesta nova concepció, partim de la base que el procediment proporcionarà a la persona tot allò que necessiti a la seva vida diària. Per tant, el procediment té ara una connotació positiva. Ara té una connotació positiva. Abans, el procediment restava, suprimia la capacitat d'obrar. Ara, el procediment suma. A més, hem de tenir en compte que en el procediment tradicional la persona amb discapacitat apareixia com a part demandada i això era molt dur per les famílies que havien de demandar aquell fill, aquell pare, aquella mare i provocava molt dolor als famílies que estaven obligats a demandar el seu pare. També voldria dir-vos que encara que va ser aprovada fa 15 anys la Convenció a l'any 2006, la introducció al nostre ordenament jurídic ha estat de forma progressiva. No sé si us en recordareu, fa molts anys, quan jo vaig començar a justícia, cap a l'any 2006, que les sentències de modificació de la capacitat privaven a la persona del seu dret al sufragi actiu. Doncs bé, això va canviar arran d'una recomanació del Comitè de Drets de les Persones amb Discapacitat de Nacions Unides, que va sorgir d'un examen al qual van sotmetre a Espanya. Llavors, aquest compliment de la Convenció de la Recomanació va donar lloc a la Llei Orgànica 2/2018 de 5 de desembre que va modificar el règim electoral general a fi de garantir el dret de sufragi de totes les persones amb discapacitat. Amb això, el que us vull dir és que la introducció de la Convenció al nostre ordenament jurídic ha estat progressiva. Per últim, per acabar aquest apartat, comentar que la Llei 8/2021 ha provocat la modificació de la Llei del Notariat, el Codi Civil, la Llei Hipotecària, la Llei d'Enjudiciament Civil, la Llei de Protecció de les Persones amb Discapacitat, la Llei de Jurisdicció Voluntària, la Llei del Registre Civil, el Codi de Comerç i el Codi Penal. Ara bé, nosaltres a la nostra sessió ens centrarem en les modificacions produïdes a la legislació que ens interessa per la nostra feina, que són el Codi Civil Català, la Llei d'Enjudiciament Civil i la Llei de Jurisdicció Voluntària. Llavors, què ens hem de quedar d'aquest primer apartat? Doncs hem de tenir clar que la discapacitat deixa de ser un concepte estrictament mèdic i passa a ser un concepte social. També ens ha de quedar superclar que tothom conserva la seva capacitat. I, per últim, també molt clar, hem de tenir que canviem la representació pel suport. Això, aquests tres punts, ens ajudaran a entendre el procediment. D'acord? Doncs passem al segon punt de l'exposició, que és el Decret Llei 19/21, pel qual s'adapta el Codi Civil de Catalunya a la reforma del procediment de modificació judicial de la capacitat. La Generalitat de Catalunya, d'acord amb l'article 129 de l'Estatut, té competència exclusiva en dret civil. Això ja ho sabem, tenim dret civil foral propi, exceptuant determinades matèries reservades a l'Estat per l'article 149 de la Constitució espanyola. Com ja sabeu, el legislador català va dedicar el llibre segon del llibre del Codi Civil de Catalunya a la persona i la família, i en concret el títol 2, ja que està dedicat a la regulació de les institucions de protecció de les persones. A partir de l'entrada en vigor de la modificació processal de la Llei d'Enjudiciament Civil, operada per la Llei 8/2021, es feia necessari adaptar el Codi Civil Català a la nova concepció de la capacitat introduïda per la concepció de Nova York. S'havia de donar resposta als nous procediments de provisió de mesures de suport, tenint en compte que han desaparegut els pressupòsits que donaven lloc a la institució de la tutela, les potestats prorrogades i rehabilitades, ja que la persona conserva la seva capacitat. Ha estat aquest decret llei que comentem, el decret llei 19/21 de 31 d'agost, que ha adaptat el Codi Civil Català a la nova legislació. Atenció, això
Hem de tenir en compte que l'ha adaptat amb un règim transitori. Aquest decret llei introdueix un règim transitori. S'ha dictat de forma urgent i provisional per donar resposta a les necessitats sorgides. Un cop s'ha produït la modificació judicial de la capacitat i evitar el buit legal que podia produir. Per aquest motiu i degut a l'urgència de la situació, la nova regulació ha adaptat la forma de decret llei. I quina és la figura que adopta el decret llei 19/21 per suplir les tradicionals figures representatives que acabem de comentar, per suplir la tutela, les potestats prorrogades o rehabilitades? Doncs la figura que adopta el Codi Civil Català és l'assistència, l'assistent. La institució de l'assistència ja venia regulada al Codi Civil Català, però aquest decret llei ha modificat els articles que van del 226.1 al 226.7 del Codi Civil Català per tal d'adaptar-los a la nova legislació. Per tant, a partir de l'entrada en vigor d'aquest decret llei, que es va produir el 3 de setembre del 2021 d'aquest any, a Catalunya no es pot constituir la tutela, la curatela, la pàtria potestat prorrogada o rehabilitada en relació a les persones majors d'edat. Se'ls ha d'aplicar, si s'escau, el règim de l'assistència. I dic si s'escau perquè poden acordar-se mesures de suport sense necessitat de que hi hagi una persona al darrere, perquè, com hem dit, un dels principis inspiradors de la llei 8/2021 és la necessitat i la proporcionalitat de les mesures i la promoció de l'autonomia de la voluntat. Ja entrant al règim de l'assistent, l'assistent pot ser una persona física de l'entorn familiar o social o bé una persona jurídica, com ara una fundació o una organització sense afany de lucre. Hem de tenir en compte que la funció d'assistent pot ser exercida per una o més persones. Quina és la funció de l'assistent? Doncs l'assistent proporciona el suport concret que la persona amb discapacitat necessita per a tots aquells actes que no pot fer per si mateixa. En aquest sentit, l'article 1 del decret llei 19/21 estableix que la persona major d'edat que necessita suport per exercir la seva capacitat jurídica en condicions d'igualtat pot sol·licitar la constitució de l'assistència, que regulen els articles 226.1 a 226.7 del Codi Civil Català. Ella es dona una pista perquè pot ser la mateixa persona que ho precisi la que demani l'assistència. Per la nostra feina, què podem destacar de l'assistència? Doncs l'assistent pot ser designat tant per via judicial, el nostre jutjat mitjançant el procediment previst a la llei de jurisdicció voluntària, i també pot ser designat notarialment, mitjançant l'atorgament d'una escriptura pública. El nomenament de la persona que assisteix i la presa de possessió del càrrec s'han d'inscriure al registre civil mitjançant la comunicació de la resolució judicial corresponent. L'article 226.2.6 del Codi Civil Català ens diu que la mesura d'assistència s'ha de revisar d'ofici cada 3 anys. Excepcionalment, l'autoritat judicial pot establir un termini de revisió superior que no pot excedir dels 6 anys, d'acord? Per tant, el jutge haurà de revisar d'ofici l'assistència cada 3 anys, però pot establir un termini superior que mai podrà excedir de 6 anys. Respecte a la designació notarial de l'assistent per part de la persona mateixa davant del notari, qualsevol persona, hem de tenir en compte que qualsevol persona major d'edat en previsió o apreciació d'una situació de necessitat, per exemple, quan a una persona se li diagnostica una malaltia degenerativa, un deteriorament cognitiu, doncs abans de que vagi a més, pot anar al notari i nomenar una o més persones perquè exerceixin l'assistència, establint aquelles disposicions que consideri adients respecte al funcionament i el contingut del suport. Aquestes designacions d'assistència atorgades en escriptura pública han de ser comunicades al registre civil i al registre de nomenaments tutelars no testamentaris. Aquesta inscripció garanteix que, quan un jutjat conegui d'un procediment de provisió de mesures, el jutge, o bé, millor dit, el secretari,
requerint aquest registre, serà informat, el secretari és el que requereix, el lletrat, serà informat de si la persona amb discapacitat ha nomenat les persones que hagin d'assistir-lo. A més, l'autoritat judicial, de forma excepcional i mitjançant resolució motivada, pot prescindir del que ha manifestat la persona afectada quan s'acreditin circumstàncies greus desconegudes per ella o quan es troba en una situació d'abús o bé un conflicte d'interessos o influència indeguda. Aquest últim punt ho veurem després perquè és un procediment específic de la llei de jurisdicció voluntària. Llavors, respecte a assistència judicial, respecte a l'assistència constituïda judicialment, l'article 226.4 del Codi Civil Català, el seu primer apartat, ens diu que l'autoritat judicial haurà de tenir en compte la voluntat, els desitjos i les preferències de la persona per determinar el tipus i l'abast de l'assistència. A la resolució de nomenament de l'assistència, l'autoritat judicial ha de concretar les funcions que ha d'exercir la persona que existeix, tant en l'àmbit patrimonial com en l'àmbit personal, i haurà d'especificar quines són les funcions concretes i els actes en els quals haurà d'intervenir. Llavors, la intervenció pot consistir o bé en un suport puntual, com per exemple ajudar a gestionar un patrimoni, o bé per a tots aquells actes de la persona, com són signar, tramitar els seus ingressos o bé interactuar amb el banc. Doncs bé, per a aquestes gestions, l'autoritat judicial pot determinar els actes concrets en els quals la persona que presta l'assistència pot assumir la representació de la persona assistida. Aquests actes en els quals la persona que presta l'assistència pot assumir la representació sempre s'han de dictar en una resolució motivada i només per a casos excepcionals. Només per a casos excepcionals en què resulti imprescindible per les circumstàncies de la persona assistida. Important, hem de tenir en compte que la llei ens diu que l'assistència representativa ha de ser l'excepció i per casos extrems. En aquest cas, l'assistent sempre ha de tenir en compte, a l'hora de prendre decisions, això ja ho hem comentat, ha de tenir sempre en compte la voluntat i els gustos de la persona per prendre decisions. I si aquesta no pot expressar-la, haurà d'interpretar la seva voluntat tal com la persona, tenint en compte com va actuar la persona en situacions semblants durant la seva trajectòria vital o bé inclús consultant el seu cercle de confiança. El 226.6 del Codi Civil Català és superimportant perquè ens diu que s'apliquen a l'assistència les regles de la tutela en tot allò que no suposin el règim propi de l'assistència. D'acord? Aplicarem a l'assistència les regles de la tutela. Ja hem dit que és una regulació provisional i s'ha hagut d'establir aquest supòsit per tal d'evitar els buits legals. Les regles de la tutela han de ser, per aplicar-les a l'assistència, hauran de ser sempre interpretades d'acord amb la Convenció Internacional sobre els Drets de les Persones amb Discapacitat, que ja hem vist al primer apartat. Respecte a la disposició transitòria segona del Decret Llei 19/21, ens diu que a partir de l'entrada en vigor d'aquest Decret Llei, la tutela, la curatela, la potestat prorrogada o rehabilitada no es poden constituir en relació a persones majors d'edat. D'acord? En definitiva, la tutela ha quedat relegada als menors d'edat. Llavors, què passa amb les tuteles, les curateles, les potestats prorrogades i rehabilitades constituïdes amb anterioritat? Com s'adapten al nou règim de l'assistència? Doncs es mantenen igual fins que tingui lloc la seva revisió, que podrà ser demanada en qualsevol moment per la mateixa persona amb capacitat modificada judicialment, pels progenitors que tenen la pàtria potestat prorrogada o rehabilitada i per les persones que exerceixen els càrrecs tutelars o de curatela. En el cas de que aquestes persones formulin la sol·licitud de revisió de mesures, un cop tinguin entrada al jutjat, la sol·licitud haurà de revisar-se en el termini d'un any. Què passa si no hi ha sol·licitud per part dels anteriors?
Doncs en el cas que no hi hagi la sol·licitud esmentada, la revisió de la situació i adaptació a l'assistència haurà de ser feta per l'autoritat judicial, o bé d'ofici o bé a instància del Ministeri Fiscal. I aquesta revisió de la que ha de fer l'autoritat judicial s'ha de fer en un termini màxim de 3 anys des de l'entrada en vigor d'aquesta llei. O sigui que tenim fins al 3 de setembre del 24 per revisar les tuteles, les curateles, potestats, prorrogades i rehabilitades. Respecte a les disposicions finals, es produeix un canvi de denominacions. El registre de testaments tutelars no testamentaris passa a denominar-se registre de nomenaments tutelars no testamentaris de suports a la capacitat jurídica. Aquest és el registre que oficiem quan iniciem el procediment per tal de saber si la persona ha fet alguna disposició notarial de suport. I també la disposició final, tercera, ens diu que la Comissió d'Assessorament i Supervisió de les Persones Jurídiques sense ànim de lucre que tinguin atribuïda la tutela de menors o d'incapacitats passarà a denominar-se Comissió d'Assessorament i Supervisió de les Persones Jurídiques sense ànim de lucre que tinguin atribuïda la tutela de menors o mesures de suport a les persones amb discapacitat. Es produeix un canvi de denominació, més que res perquè ho sapigueu. La disposició final tercera ens diu que totes les referències que la normativa vigent faci a la tutela, la curatela i la potestat prorrogada o rehabilitada per a persones majors d'edat s'han d'entendre que es fan al nou règim de mesures de suport. D'acord? I per finalitzar, la disposició final quarta del decret llei 19/21, que com hem comentat abans, aquest decret llei s'ha dictat en caràcter d'urgència i de forma provisional per tal d'evitar que es pogués crear un buit legal si no s'adaptava al Codi Civil Català a la nova legislació. Per això, aquesta disposició final quarta del decret llei ordena al govern que en el termini de 12 mesos presenti un projecte de llei en matèria de suports a l'exercici de la capacitat jurídica. D'acord? Que quedi clar, aquest decret llei és provisional a l'espera de que hi hagi una regulació definitiva. Llavors, què ens ha de quedar clar? Doncs que la tutela s'ha d'aplicar només als menors d'edat i per als majors d'edat s'aplicarà l'assistència. Sens perjudici que el règim legal de la tutela i la curatela s'apliquin supletòriament en tot allò que no suposi el seu règim. D'acord? Doncs passem al següent punt, que ja són les modificacions processals introduïdes. Ja hem comentat que l'adaptació normativa a la Convenció s'estén a l'àmbit processal. Quins punts clau hem de tenir en compte aquí? Doncs, com venim insistint, es substitueixen els processos de modificació de la capacitat per aquells que estan dirigits a la provisió de mesures de suport a les persones amb discapacitat. Canvi important. La reforma ha optat per la via de la jurisdicció voluntària de forma preferent. L'expedient es fa contenciós bàsicament quan existeix oposició a l'expedient de jurisdicció voluntària. Això val a dir que la canalització per la jurisdicció voluntària d'aquest tipus de procediment havia estat una demanda, havia estat molt reclamada per les associacions de defensa dels drets de la persona amb discapacitat, pel que hem dit abans, perquè era molt dur per les famílies haver de demandar a un familiar per tal de poder protegir-lo. Finalment, també vull que us quedi clar que es considera essencial la participació de la pròpia persona expressant les seves preferències. D'acord? Doncs bé, ja introduint-nos a la reforma processal, a mi el primer que m'ha cridat l'atenció és que s'ha introduït un article 7 bis, tant a la jurisdicció voluntària com a la llei d'enjudiciament civil. Aquí en el PowerPoint compartiré pantalla. D'acord. Aquest article 7 bis és comú a la llei d'enjudiciament civil i a la llei de jurisdicció voluntària.
És ajustaments, són els ajustaments per a les persones amb discapacitat. Llavors, no sé si us heu fixat, però quan incloem una demanda, una sol·licitud, una execució, la justícia ens dona la possibilitat d'introduir a la diligència el contingut de l'article 7 bis. Aquest article preveu, per al cas de que en qualsevol tipus de procediment existeixi alguna persona amb discapacitat, o sigui, qualsevol tipus de procediment, des d'un hipotecari a un monitori, passant per un divorci, d'acord? Doncs quan en qualsevol tipus de procediment existeixi alguna persona amb discapacitat, independentment de si ho fa en condició de part o un altre diferent, aquest article preveu que realitzin les adaptacions i els ajustaments necessaris en el procediment per tal que les persones amb discapacitat puguin entendre i ser enteses. Tot això per garantir la seva participació en el procés en condicions d'igualtat. S'estableix que les persones amb discapacitat tenen dret a entendre i a ser enteses en qualsevol actuació. Per això, totes les comunicacions a les persones amb discapacitat han de ser fetes en un llenguatge clar, senzill i accessible, tenint en compte les seves circumstàncies personals i les seves necessitats. Es facilitarà a la persona amb discapacitat el suport necessari per tal que es faci entendre. Això inclourà interpretació en llengua de signes i els mitjans de comunicació necessaris per a les persones sordes amb discapacitat auditiva i sordcegues. També es permetrà la participació en el procés d'un professional expert que realitzi tasques d'adaptació per tal que la persona tesa pugui entendre i ser entesa. Aquesta figura, aquest professional expert, que realitza tasques d'adaptació, és la figura del facilitador. Aquest és un nou concepte. Un professional que realitza tasques d'adaptació del procediment. Per exemple, podria ser un psicòleg que coneix de la matèria, que ajuda a la comprensió de tot el que passa al procediment a la persona amb discapacitat. A la vegada, nosaltres, com a jutjat, estaria bé també un tipus de professional així, un psicòleg, per tal que quan ens trobem en una situació de necessitat amb una persona amb discapacitat, puguem determinar les seves necessitats, perquè al fi i al cap nosaltres no som professionals d'aquest tema. D'acord? D'altra banda, la persona amb discapacitat podrà ser acompanyada d'una persona de la seva elecció des del primer moment de contacte amb autoritats i funcionaris. Hola, Elena, perdona, crec que no estem en la diapositiva correcta, pot ser? Comenten alguns companys? Article 7 bis, estic parlant de l'article 7 bis. No esteu veient l'article 7 bis? Veiem la segona diapositiva del PowerPoint. Vale, perdona, a veure. Aquesta ha estat la primera, que és l'article 12, i nosaltres estem parlant d'aquest, de l'article 7 bis? Sí, és aquesta. D'acord. Perfecte, és que ho comentàvem pel xat. Gràcies. No sé. Sí, sí, és l'article 7 bis, que és comú, la llei d'enjudiciament civil, la llei de jurisdicció voluntària. Si us fixeu, ara, per exemple, aquest que acabo de dir, d'altra banda, la persona amb discapacitat podrà ser acompanyada d'una persona de la seva elecció. Vale, nosaltres estem veient l'article 12 ara mateix. No pot ser. A veure, espera un moment, d'acord? Gràcies. Ara em veieu a mi, oi? Sí. D'acord. Doncs vinga, vaig a compartir pantalla un altre cop. I ara veieu l'article 12. Sí. D'acord. Bueno, ara esteu veient una altra cosa que encara no heu de veure. Ara què veieu? Seguim veient el PowerPoint, l'article 12. Doncs llavors què passa? Mira que estigues compartint correctament el document que toqui. A veure, espera't un moment. Deixo de compartir. Ara? Veieu? Ara veiem l'article 7. D'acord. Perfecte. Perdoneu, eh? Gràcies. Perdoneu. El que us comentava.
L'últim que he dit és, d'altra banda, la persona amb discapacitat podrà ser acompanyada d'una persona de la seva elecció des del primer contacte amb autoritats i funcionaris. ¿Vale? És l'últim punt de l'apartat 2, el 2D. Continuant, aquestes adaptacions i ajustaments del procediment es poden fer a petició de qualsevol de les parts, a petició del Ministeri Fiscal o bé el propi òrgan judicial també les pot fer d'ofici. Es poden fer a qualsevol estat del procediment, en totes les fases i actuacions processals en les que resulti necessari, incloent-hi els actes de comunicació. Les adaptacions poden venir referides a la comunicació, la comprensió i la interacció amb l'entorn. Un exemple d'ajustaments del procés doncs seria la realització de resolucions en lectura fàcil, on s'utilitzen paraules senzilles, frases curtes, inclús pictogrames. Us he portat un exemple de sentència en lectura fàcil. A veure. Ja està. Ho veieu ara? Ho veieu? Fallo de la sentència d'XXX, versió de lectura fàcil? Imagino sí. Que sí. D'acord. Doncs aquest és un exemple d'una sentència en format de lectura fàcil, perquè clar, he sentit molt, he llegit aquests dies dels documents de versió lectura fàcil, però no sabia ben bé com eren. I vaig trobar que a la web del Consell General del Poder Judicial tenen un apartat de resolucions en format de lectura fàcil. Aquesta és del Principat d'Astúries i l'ha elaborada una associació que es diu Plena Inclusió, que és d'Astúries, perquè veieu un exemple, d'acord? Aquesta sentència està realitzada en un llenguatge amb frases curtes dirigida a la persona amb discapacitat. En aquest cas és de la normativa anterior, perquè es tracta d'una rehabilitació de pàtria potestat. Llavors, aquí ens explica. Este documento es la sentencia sobre la petición de tu madre de una rehabilitación de la pàtria potestat. Explica. Una sentencia es la decisión final de un juez sobre un juicio. En esta sentencia, el juez ha decidido que hay diferentes situaciones de tu vida en la que necesitas apoyo de tus padres como tutores para proteger tus intereses y derechos. Aquí ens explica en què consisteix la rehabilitació de la pàtria potestat. Llavors, situacions en les que necessites apoyo de tus padres, segons el juez. Doncs, per decidir on vol viure, per donar el seu permís per a qualsevol tractament mèdic, psiquiàtric o de cirurgia, per firmar contractes, préstecs, donacions, per fer negocis que afectin el patrimoni. Aquí, si us fixeu, explica en què consisteix el patrimoni, d'una manera molt bàsica. Dinero y pertenencias de una persona. D'acord? Aquí explica qui explica a la persona amb discapacitat d'una manera bàsica qui són els tutors. El juez ha decidido que tus padres sean los tutores. I finalment li explica què passa si no està d'acord amb la sentència, que pot intentar canviar-la mitjançant un recurs d'apel·lació. I li explica, este recurso es un documento en el que expliques que, por qué no estás de acuerdo con la sentencia. Para redactarla puedes pedir ayuda a tu abogado o procurador y para ello debes depositar 50 euros en la cuenta de consignaciones del juez. I aquí explica el que és la compte de consignacions. Doncs bé, aquest seria un exemple d'una resolució en format de lectura fàcil. M'ha semblat interessant que ho veieu. Ja tornant al tema que ens ocupa, respecte a l'article 7 bis, comentar que el lletrat o lletrada de l'Administració de Justícia serà l'encarregat de fer les adaptacions i els ajustaments necessaris per tal que la persona amb discapacitat comprengui l'objecte, la finalitat i els tràmits de l'expedient. Què és el primer que ens ve al cap quan llegim aquest article? Doncs a mi el primer que em ve al cap és la indefinició i la inconcreció, ja que no especifica, necessitem un desenvolupament d'aquest article, no especifica les adaptacions i les flexibilitzacions necessàries per tal de garantir que les persones amb discapacitat puguin accedir a la justícia en igualtat de condicions que la resta. Nosaltres, al fi i al cap, no treballem directament diàriament amb les persones amb discapacitat. No sabem definir quines són aquestes necessitats.
I després, d'altra banda, doncs, també doncs, necessitem recursos. Això és una llei que no ve acompanyada d'una memòria econòmica, però, en fi, per alguna cosa hem de començar. Llavors, passem ja a les reformes introduïdes. A la llei de jurisdicció voluntària. Comencem amb la llei de jurisdicció voluntària. Llavors, es dona una nova redacció a l'article 27 de la llei de jurisdicció voluntària, de l'habilitació per a comparèixer en judici i del nomenament del defensor judicial. El que més ens interessa d'aquest article 27 és el seu últim punt, en el qual s'estableix que es nomenarà un defensor judicial a la persona amb discapacitat sense necessitat d'habilitació prèvia quan s'iniciï pel Ministeri Fiscal un procediment per a l'adopció de mesures de suport respecte a les persones amb discapacitat. D'acord? Llavors, què hem de dir aquí? Doncs que ha canviat la redacció en quant al vocabulari. Però continuem amb el mateix concepte. Quan sigui el Ministeri Fiscal qui inicia el procediment, haurem de nomenar a la persona amb discapacitat un defensor judicial. D'altra banda, cal destacar també una modificació que s'ha introduït a l'article 62.3 de la Llei de Jurisdicció Voluntària respecte a l'expedient d'autorització per a actes d'alienació i gravamen de béns i drets a persones amb discapacitat, o sigui, una alienació de béns, d'acord? La intervenció d'advocat i procurador ja no serà preceptiva en aquells supòsits en què la quantia de l'operació superi els 6.000 euros. Abans sí, la quantia de l'operació superava els 6.000 euros, era necessari advocat i procurador. Ara no. Ara, la intervenció d'advocat i procurador només serà preceptiva quan la complexitat de l'assumpte així ho requereixi i per l'existència d'interessos contraposats entre l'assistent i la persona amb discapacitat. I qui decidirà sobre la necessitat d'advocat i procurador? Doncs decidirà el jutge. D'acord? Bueno, això és un breu apunt, ho deixem aquí i passem ja al nou procediment, al procediment de provisió de mesures judicials de suport a les persones amb discapacitat. Aquest procediment, a la nota que va sortir a la justícia el passat dia 3 de setembre, és el procediment PMJ, o sigui, aquest. Provisió de mesures judicials de suport a les persones amb discapacitat, que es contempla a l'article 42 bis A. Per aquest nou procediment hem de dir que el legislador ha incorporat un nou capítol 3 bis relatiu a aquest expedient. Aquest procediment només té aquest article, 42 bis, i s'ha dividit en tres seccions, A, B i C. Doncs bé, començant amb l'àmbit d'aplicació, hem de dir que aquest procediment està previst quan sigui pertinent la provisió d'alguna mesura judicial de suport de caràcter estable a una persona amb discapacitat. Per tant, el que hem dit abans, via preferent jurisdicció voluntària. D'acord? A qui correspon conèixer aquest expedient? Doncs correspon al jutjat de primera instància del lloc on resideixi la persona amb discapacitat. Ara bé, en el cas de que abans de la celebració de la compareixença es produís un canvi de residència habitual, es remetran les actuacions en l'estat en què es trobin al jutjat de la nova residència. Per tant, s'entén que després de la compareixença les actuacions romanen en el jutjat que ha vingut coneixent per economia processal. Qui podrà promoure aquest expedient de provisió de mesures? Doncs el podrà promoure el Ministeri Fiscal, la pròpia persona amb discapacitat, el cònjuge no separat legalment o de fet o persona que es trobi en una situació de fet assimilable i els descendents, ascendents o germans de la persona amb discapacitat. Per últim, qualsevol persona està facultada per posar en coneixement del Ministeri Fiscal els fets que puguin ser determinants d'una situació que requereixi l'adopció de mesures de suport. De la mateixa manera, les autoritats i funcionaris públics que per l'exercici per raó dels seus càrrecs coneguin de la seva existència hauran de posar un coneixement del Ministeri Fiscal. Aquest serà l'encarregat d'iniciar el corresponent expedient. Això és igual que abans. Aquest últim apartat és igual que abans. Postulació. Pregunta.
És necessari advocat i procurador en els procediments de provisió de mesures de la jurisdicció voluntària? No. El procediment no preveu. Per tant, hem d'estar al contingut de l'article 3 de la jurisdicció voluntària. No és necessari ni procurador ni advocat. Ara bé, les parts que ho desitgin sempre podran actuar assistides d'advocat i procurador. Sí que serà necessària l'actuació d'advocat i procurador per a la representació, per a la presentació del recurs d'apel·lació contra la interlocutòria que es dicti. D'acord? No és necessari durant el procediment l'advocat i procurador si serà necessari per apel·lar. Respecte a la persona amb discapacitat, aquesta podrà actuar sempre en la seva pròpia defensa i representació. Ja passant al procediment, el trobem a l'article 42 bis B. A la sol·licitud s'hauran d'acompanyar els següents documents. Els documents que acreditin la necessitat d'adopció de mesures de suport. El dictamen pericial dels professionals especialitzats a l'àmbit social i sanitari que aconsegui les mesures de suport que resultin idònies en cada cas. I també a la sol·licitud es proposaran les proves que es considerin necessàries per practicar a la compareixença. Un cop es donin tots els pressupòsits, el lletrat de l'Administració de Justícia convocarà una compareixença. El decret a la jurisdicció voluntària directament compareixença. A qui convocarà? A qui citarà? Doncs al Ministeri Fiscal, a la persona amb discapacitat, en el seu cas, en el cas de que existeixi el cònjuge no separat legalment o de fet, la persona que es troba en una situació similar, i els descendents, ascendents i germans. Recordem aquí el contingut de l'article 27 que hem comentat abans, que quan sigui el Ministeri Fiscal qui iniciï el procediment, hauran d'anomenar la persona amb discapacitat un defensor judicial. Al PowerPoint us he posat l'exemple de la cèdula de citació als interessats que apareix a la justícia, d'acord? Aquesta és la cèdula de citació als interessats al procediment de provisió de mesures de la jurisdicció voluntària. Llavors, durant el termini de 5 dies des de la recepció de la citació, els interessats podran proposar aquelles diligències de prova que considerin necessàries practicar a la compareixença. Juntament amb la citació, haurem d'ajuntar còpia de la demanda i dels documents acompanyats a efectes que puguin proposar aquesta prova i oposar-se a la provisió de mesures, d'acord amb l'article 17.3 de la Llei de Jurisdicció Voluntària. El mateix decret d'admissió al lletrat de l'Administració de Justícia haurà de demanar la certificació del registre civil i també la certificació d'altres registres públics. Es refereix en aquest punt al registre de nomenaments tutelars no testamentaris de suports a la capacitat jurídica. Aquesta consulta la podem obtenir directament de la justícia mitjançant l'operador CECS, consultes externes, d'acord, de la justícia. I ens permetrà saber si la persona ha fet algun tipus de disposició notarial d'adopció de suports per al cas de necessitat. Després passem a la providència de prova. A la providència de prova, l'autoritat judicial, abans de la compareixença i per tal, per tal d'obtenir informació sobre suports alternatius i la possibilitat de proporcionar-los sense necessitat de mesura alguna per l'autoritat judicial, podrà demanar informe de l'entitat pública que tingui atribuïda la funció de la promoció de l'autonomia i assistència de les persones amb discapacitat en el territori, o sigui, un informe dels treballadors socials. I també podrà demanar informe d'una entitat del tercer sector, d'una ONG, d'una entitat no lucrativa, una organització d'interès social, degudament habilitada com a col·laboradora de l'Administració de Justícia. Aquest últim punt serien els informes de serveis i entitats socials que puguin estar en contacte amb la persona amb discapacitat. A veure, jo el que vull que quedi clar d'aquesta providència és que en aquests informes no són efectes de decidir, sinó que són efectes
de veure si existeix la possibilitat de que dotar a la persona amb discapacitat de suports que no siguin judicials, d'acord? Sobre la possibilitat de proporcionar-los sense necessitat d'adopció de mesura alguna per l'autoritat judicial. Això veurem com es desenvolupa posteriorment a l'apartat de la compareixença. També a la mateixa providència també podrà demanar un dictamen pericial quan així ho consideri necessari i atenent a les circumstàncies del cas. Llavors, aquest dictamen social, aquest dictamen pericial, perdó, pot ser social, mèdic, etc. D'acord? I diu podrà demanar quan així ho consideri necessari. Llavors, el que vull que quedi aquí és que abans, no, amb l'antic procediment, no es podia decidir sobre la incapacitació sense previ dictamen pericial mèdic. Amb la nova legislació, el dictamen mèdic és un mes. Recordem, la visió de la discapacitat ha canviat. Ha passat de ser un concepte estrictament mèdic per a passar a ser un concepte social. D'acord? Per tant, els informes mèdics continuen vigents, però es valoraran d'altres. Informes de serveis socials, l'opinió de la família, l'opinió de la pròpia persona amb discapacitat. D'acord? S'intenta promocionar l'autonomia de la voluntat. En aquest sentit, hem de tenir en compte que s'intenta acordar tot amb la persona amb discapacitat. També us he posat l'ofici al metge forense perquè veieu com poden ser les mesures de suport a adoptar, no? Perquè ens orienti, el metge forense ens orientarà sobre les mesures de suport d'àmbit personal i d'àmbit patrimonial. Respecte a la compareixença, important, a la compareixença es procedirà a celebrar una entrevista entre l'autoritat judicial i la persona amb discapacitat. El jutge, durant l'entrevista, atenent a la situació, podrà informar a la persona amb discapacitat sobre les alternatives existents per a l'obtenció del suport que sigui precís a través de l'atorgament de mesures de suport de naturalesa voluntària i mitjançant el seu entorn social i comunitari. D'acord? Per informar a la persona amb discapacitat sobre alternatives de suport de tipus no judicial, tindrà en compte els informes que hem vist que podia acordar a la providència. Llavors, en el supòsit de que arran de la informació proporcionada per l'autoritat judicial, la persona amb discapacitat opti per una mesura alternativa de suport no judicial, es posarà fi a l'expedient. Quina conclusió traiem d'aquí? Doncs, veiem que la llei dona prioritat a l'adopció de suports de naturalesa voluntària de tipus informal i no judicial. Per al cas de que continuï el procediment, d'acord, de que no s'opti per mesures de suport de tipus voluntari no judicial, a la compareixença es practicaran aquelles proves que hagin estat proposades i siguin admeses. I en tot cas s'escoltarà a les persones que hagin comparegut i manifestin la seva voluntat de ser escoltades. També podrà ser citat el metge forense i els professionals que han emès informes per tal que ratifiquin el dictamen i puguin contestar les preguntes o aclariments que es formulin. Importantíssim, l'expedient finalitzarà si existeix oposició a qualsevol tipus de suport. Per part de qui? Per part de la persona amb discapacitat, per part del Ministeri Fiscal i per part de qualsevol dels interessats. D'acord? L'expedient finalitza si hi ha oposició. El que hem dit, per la mateixa persona amb discapacitat, sí, finalitza l'expedient. D'acord? El germà s'oposa a les mesures de suport, també finalitza l'expedient. Important, no es considerarà oposició la causa relativa al nomenament de l'assistent. D'acord? La causa relativa
Per exemple, un familiar. Doncs jo em nego que sigui, jo què sé, el Josep. Josep no vull que sigui l'assistent. Això no es considera, oposició. El procediment continuarà els seus curs. Continuem amb aquest tema. Si hi ha oposició respecte a qualsevol mesura de suport, sempre que no sigui l'assistent, encara que acabi l'expedient, el jutge pot adoptar, si ho considera convenient, mesures provisionals de suport dirigides a la persona amb discapacitat i al seu patrimoni. D'acord? Encara que acabi, el jutge pot dir és necessari establir mesures provisionals de suport. Doncs aquestes mesures podran mantenir-se per un termini màxim de 30 dies, sempre que amb anterioritat no s'hagi presentat la corresponent demanda d'adopció de mesures de suport en un judici contenciós. Això no s'entén. Ho llegeixes i no s'entén. Però si hem de tenir en compte i hem d'establir el paral·lelisme amb les mesures prèvies a l'àmbit de família. Llavors, s'acorden aquestes mesures provisionals de suport i si no es presenta la demanda contenciosa en el termini de 30 dies, les mesures provisionals acordades perdran la seva vigència. D'acord? I finalment, ja després de la compareixença, tindrem la interlocutòria. La interlocutòria de l'article 42 bis c. Llavors, el jutge, després de fer una valoració de necessitats, haurà d'adoptar les mesures de suport mitjançant interlocutòria, jurisdicció voluntària interlocutòria. A més, la interlocutòria haurà d'establir cada quan han de ser revisats. Recordem que el Codi Civil Català establia el termini màxim de 3 anys per a la revisió de l'assistent. D'acord? Per últim, dir que la interlocutòria serà susceptible de recurs d'apel·lació. També hem de recordar que per interposar el recurs d'apel·lació sí serà necessari advocat i advocat. Pues, si os parece ya, continuamos con la sesión y pasamos a las modificaciones procesales introducidas en la Ley de Enjuiciamiento Civil. Entonces, lo primero que tenemos que contemplar es que debido a la Ley 8/2021 se han cambiado los apartados 1 y 2 del artículo 7 de la Ley de Enjuiciamiento Civil, que trata de la comparecencia en juicio y de la representación. ¿Qué decía antes el artículo 7.1 de la Ley de Enjuiciamiento Civil? Decía, solo podrán comparecer en juicio las personas que están en el pleno ejercicio de sus derechos civiles. ¿Qué dice ahora? Como todos somos capaces, ahora nos dice este artículo 7.1 que podrán comparecer en juicio todas las personas. El artículo 7.2, ¿qué decía antes? Decía, las personas físicas que no estén en el pleno ejercicio de sus derechos civiles, tendrán que comparecer con la representación o asistencia, autorización, habilitación o defensor exigidas por la ley. ¿Ahora qué nos dice? Pues que en el caso de personas con medidas de apoyo para el ejercicio de la capacidad jurídica, tendremos que estar al alcance y al contenido de esas medidas respecto a su comparecencia en el juicio. ¿De acuerdo? Esto es la modificación a raíz de que todos somos capaces, se ha modificado el artículo 7.1 y 7.2. Y ya pasamos al procedimiento establecido en la LEC de adopción de medidas judiciales de apoyo a las personas con discapacidad. Si ponemos la nota de Ley Justicia que nos publicaron el día 3 de septiembre, veremos que este procedimiento es el AMJ. AMJ es este. Adopció de mesures judicials de suport a les persones amb discapacitat. Ja vemos que està previst en l'article 756 de la LEC. Para aquellos supuestos en que se presente una demanda de adopción de medidas porque se ha formulado oposición en el expediente previo de jurisdicción voluntaria, que es prioritario. Este procedimiento está previsto en los artículos 756 y siguientes. Ahora bien, hemos de recordar que para este procedimiento tenemos que seguir los trámites establecidos para los procesos especiales contenidos en el artículo 753 de la ley, para filiación, matrimonio, menores, ¿de acuerdo? Entonces, el esquema tramital, para que os hagáis una idea, sería el siguiente.
Después de la incoación, por supuesto, tendríamos el decreto con el emplazamiento. Luego, una vez contestada la demanda, se daría traslado al juez para que decidiera sobre la prueba. Posteriormente, el juez hace la providencia que acuerda la prueba. La prueba tiene que consistir necesariamente en la entrevista con la persona con discapacidad, la audiencia a los parientes y dictámenes periciales, social y médico. Esto luego lo veremos, ¿eh? Posteriormente, una vez tenemos la providencia que acuerda prueba, el letrado o letrada de la Administración de Justicia señalará vista. En la vista del juicio verbal, la vista se adopta la forma, bueno, se hace conforme al juicio verbal y una vez practicada la prueba, el tribunal permitirá a las partes formular oralmente sus conclusiones. Finalmente, aquí tendremos sentencia. Es un procedimiento contencioso de la LEC, resolución final, sentencia. ¿De acuerdo? Entonces, este sería el esquema tramital del procedimiento en líneas generales, para que os hagáis una idea. Respecto al ámbito de aplicación de este procedimiento, venimos insistiendo que el legislador ha dado preferencia a la jurisdicción voluntaria para este tipo de procedimientos. Por tanto, para acudir aquí a la jurisdicción contenciosa, tiene que haber una causa. En este caso, el artículo 756 establece dos. Aquí se establecen dos causas. En el otro, la jurisdicción voluntaria no es deseable. La primera de ellas es que coincide con la jurisdicción voluntaria si se ha formulado oposición en el procedimiento de revisión de medidas judiciales de apoyo. ¿De acuerdo? Si se formula oposición, siempre que no sea en cuanto al nombramiento del asistente, ya habrá que acudir a la jurisdicción contenciosa. Y luego también habrá que acudir a la jurisdicción contenciosa si el expediente de jurisdicción voluntaria no ha podido resolverse. Por ejemplo, porque hay un conflicto de intereses, porque no se llega a un acuerdo sobre las medidas de apoyo a adoptar. Esto nos dice el 756 de la LEC. ¿Quién será el competente para el procedimiento de adopción de medidas de apoyo contencioso? Pues será competente la autoridad judicial que haya conocido del expediente previo de jurisdicción voluntaria. Ahora bien, si la persona a la que va dirigida la solicitud ha cambiado de residencia, en este caso será competente el juzgado del lugar donde resida. Para el caso de que antes de la vista, igual que antes, ¿eh? Para el caso de que antes de la vista se produzca un cambio de residencia habitual de la persona, pues se remitirán las actuaciones en el estado que se encuentren al juzgado donde resida la persona. Respecto a la legitimación, ¿quién puede instar el procedimiento? Artículo 757 de la LEC. El procedimiento puede ser instado por la propia persona interesada, por la propia persona con discapacidad, otra vez por el cónyuge no separado legalmente o de hecho, o persona que se encuentra en una situación de hecho asimilable, para el caso de que exista, claro, descendientes, ascendientes y hermanos. El Ministerio Fiscal tendrá que promover el expediente siempre que las anteriores personas mencionadas o bien no existan o bien no presenten la correspondiente demanda. Ahora bien, si el Ministerio Fiscal considera que existen otras vías de provisión de medidas de tipo no judicial, puede dejar de promover el expediente. Otra vez vemos que la ley da prioridad a la adopción de medidas de apoyo de tipo no judicial y voluntarias, de tipo informal, ¿de acuerdo? Si el Ministerio Fiscal considera que hay otras vías que no necesariamente tienen que pasar por el juzgado para que esa persona tenga medidas de apoyo, se le permite no incoar el procedimiento. Respecto a la postulación, es la establecida para las disposiciones generales para los procesos especiales, el artículo 750 de la LEC. O sea, las partes tendrán que actuar asistidas de abogado y procurador. Ahora bien, hay que tener en cuenta que si el promotor del expediente es el Ministerio Fiscal, se tendrá que nombrar un defensor judicial a la persona con discapacidad siempre que no comparezca con su propia defensa y representación. ¿De acuerdo?
En el caso de que el Ministerio Fiscal no sea el promotor del expediente, este será el Ministerio Fiscal quien asuma su defensa. Novedades importantes que introduce la ley. Tenemos que tener en cuenta que cuando la demanda se solicite el nombramiento de un asistente determinado, hay que dar traslado al asistente para que pueda efectuar alegaciones. Esto es positivo porque permite tener más datos sobre la idoneidad y la disponibilidad del asistente. ¿De acuerdo? Si hay nombramiento, si se pide el nombramiento de una persona determinada como asistente, hay que darle traslado para que efectúe alegaciones. Por otra parte, se admite la intervención durante el procedimiento y a su costa de cualquiera de los legitimados, que no sean los promotores del expediente, que no sea el promotor del expediente, y cualquier persona que acredite un interés legítimo. De esta manera, se evita que se produzca, que se puedan producir situaciones de desigualdad entre familiares, como pasaba antes, que unos podían actuar familiares, el familiar promotor del expediente, que contaba con abogado y procurador, podía actuar con plenitud de derechos en el procedimiento, porque era parte, y en cambio los otros únicamente podían participar en la fase de prueba. Esto ahora lo especifica la ley, que antes no decía nada. Respecto al artículo 758 de la ley, nos dice que el letrado de la Administración de Justicia será el encargado de realizar todas aquellas actuaciones necesarias para que la persona con discapacidad pueda entender el objeto, la finalidad y los trámites del procedimiento. Recordemos el artículo 7 bis, que no salía antes. El artículo 7 bis es súper importante. Los ajustes del procedimiento. Pues es el secretario el encargado de realizar esos ajustes que sean necesarios. Entonces, una vez admitida la demanda en el decreto o con el emplazamiento, el letrado de la Administración de Justicia tiene que pedir a los registros públicos la información existente sobre las medidas de apoyo adoptadas. O sea, al registro civil y al registro de nombramientos tutelares no testamentarios. En el antiguo procedimiento de modificación de capacidad esto no se especificaba. Nosotros solíamos pedir a la parte instante que nos aportara el certificado del registro civil. Aquí, en cambio, dice que tiene que ser el letrado quien pida los registros si existe alguna disposición de tipo notarial para la adopción de medidas. ¿De acuerdo? Esto es un cambio importante. Una vez emplazada, la parte conforme al artículo 753 de la LEC, o sea, por plazo de 20 días, el emplazamiento, nos dice la ley, puede ser por remisión o entrega, nada nuevo, pero ojo, aquí incluye la posibilidad de emplazar por edictos. La ley prevé la posibilidad de emplazar por edictos si la persona no ha podido estar notificada personalmente. Entonces, ahora la ley ha introducido una posibilidad expresa de citación por edictos. Antes no existía. ¿De acuerdo? Importante el cambio. En el caso de que, lo que comentábamos, una vez emplazada la demanda, si la persona con discapacidad no comparece en el plazo de 20 días, el letrado de la Administración de Justicia procederá a nombrar un defensor judicial de la persona con discapacidad, siempre que este defensor judicial no esté ya nombrado, o bien su defensa no corresponda al Ministerio Fiscal por no ser el promotor del expediente. ¿De acuerdo? O sea, en pocas palabras. Si una vez emplazado no contesta la demanda y el Ministerio Fiscal es el promotor del expediente, habrá que nombrarle un defensor judicial, siempre que no comparezca con su propia defensa y representación. Entonces, una vez nombrado el defensor judicial, aquí también hay otra cosa expresa que antes yo creo que no estaba, una vez nombrado el defensor judicial, hay que darle a este defensor judicial un nuevo plazo de 20 días para la contestación a la demanda. ¿De acuerdo? Entonces el defensor judicial ya considerará si la contesta o no la contesta, porque puede considerar que lo mejor es la adopción de las medidas que se han propuesto por el Ministerio Fiscal. Entonces, una vez contestada la demanda
ya sea por el Ministerio Fiscal, por la propia persona con discapacidad o bien por el defensor judicial, el letrado de la Administración de Justicia procederá a dar cuenta al juez para que resuelva sobre la prueba a practicar. ¿De acuerdo? Entonces, os voy a poner otra vez el PowerPoint para que podáis ver la providencia. A ver. Vale, la providencia de prueba en la ley, ¿vale? De la adopción de medidas de apoyo, el procedimiento de adopción de medidas de apoyo. Entonces, el juez, además de las pruebas que se puedan practicar de acuerdo con el artículo 752 de la LEC, o sea, medidas que pueda acordar de oficio el juez y las pruebas que pueda acordar de oficio el juez y las pruebas que pueda acordar a instancia de parte, además de estas pruebas de oficio a instancia de parte, el juez tendrá que entrevistarse con la persona con discapacidad. Una entrevista personal con la persona con discapacidad. También obligatorio, tendrá que dar audiencia al cónyuge no separado legalmente ni de hecho o que se encuentre en una situación asimilar. Así, en el caso de que exista, claro, así como a los parientes más cercanos de la persona con discapacidad. ¿De acuerdo? Entonces, si os fijáis, aquí en la providencia se acuerda realizar la entrevista con la persona con discapacidad un día. Nos dice, aquí está incompleto, tenía que haber puesto XXX. Dice, realizar la entrevista con pues, tal persona el día tal. La parte demandante deberá traer en la fecha señalada a la persona con discapacidad en la fecha señalada, que deberá identificarse adecuadamente con su DNI. Y luego se acuerda la audiencia de el hermano, los hermanos, los descendientes, ascendientes, en calidad de pariente próximo a la persona con discapacidad. Aquí nos dice acuerdo su práctica en el momento de la celebración de la vista oral. ¿De acuerdo? Entonces, entrevista independiente y la audiencia al cónyuge y a los parientes próximos durante la vista. Además, el juez en la providencia acordará los dictámenes periciales necesarios o pertinentes en relación con las peticiones de la demanda, siempre en relación con las medidas que se soliciten a la demanda. El juez no podrá decidir sobre las medidas a adoptar sin el previo dictamen pericial. ¿De acuerdo? Para estos dictámenes periciales tendrá que contarse en todo caso con los profesionales especializados en el ámbito social y sanitario. También nos dice la ley que podrá contarse con otros profesionales especializados que sean especializados en aquellas medidas de soporte, en aquellas medidas de apoyo, perdón, que resulten convenientes en cada caso. Entonces, lo que vemos aquí es que el proceso pasa a ser como una mesa redonda de colaboración profesional especializada en el ámbito sanitario, en el ámbito social y otras que puedan aconsejar las medidas a adoptar. Como por ejemplo, si es una persona con discapacidad que tiene mucho patrimonio, así como, pues eso, mucho patrimonio, pues también se podría solicitar, por ejemplo, un informe pericial de ámbito económico. Y volvemos a la idea que hemos expresado al principio. Hay que superar la idea de que la discapacidad es una cuestión íntegramente médica, porque va más allá. Podemos necesitar psicólogos, trabajadores sociales, economistas durante el procedimiento. ¿De acuerdo? Como hemos dicho antes, lo que se busca es hacer un traje a medida para la persona con discapacidad, dotarle de todo aquello que necesite para que se pueda desarrollar en igual de condiciones que el resto. Pues otra novedad importante, que esto también resulta curioso, es que en aquellos casos en que la demanda allí haya estado presentada por la propia persona con discapacidad, el juez, previa solicitud de la misma, de la persona con discapacidad, de forma excepcional, puede no practicar las audiencias que eran preceptivas con el cónyuge o los parientes más próximos, si ello resulta más conveniente para la preservación de la intimidad de la persona con discapacidad.
¿De acuerdo? Pueden darse casos en que la persona con discapacidad pues, no quiere dar a conocer datos íntimos a sus parientes o incluso a su cónyuge. Pues esto lo puede solicitar al juez y el juez, de forma excepcional, puede acordar pues, que no se practiquen estas audiencias a fin de preservar la intimidad de la persona. Siguiendo con este tema, tenemos que tener en cuenta también que cuando no se haya propuesto el nombramiento del asistente, tendrá que oírse sobre esta cuestión a la propia persona con discapacidad, el cónyuge no separado legalmente ni de hecho o quien se encuentre en una situación asimilable, los parientes más próximos de la persona con discapacidad y otras personas que el tribunal considere. ¿De acuerdo? Entonces, en el PowerPoint también os he incluido la cita. Ay, espérate, que ahora me parece que no lo he hecho bien. En el PowerPoint también os he incluido la diligencia de ordenación que convoca vista del artículo 759 de la LEC. ¿De acuerdo? Aquí también nos dice eso. Cítese a las partes, en su caso a los testigos y peritos. Vale. Vale. De acuerdo con lo dispuesto en el artículo 753, ambos de la ley de funcionamiento, se convoca a las partes a la celebración de la vista que tendrá lugar el día tal en la sala oficinas de este órgano judicial. Acuerdo citar, aquí está, acuerdo citar para dicho acto a los parientes próximos. O sea, que los parientes próximos son oídos en la vista. Finalmente, después de la vista, habrá sentencia que tendrá que recoger las necesidades concretas de la persona con discapacidad con el establecimiento de aquellos apoyos que sean estrictamente necesarios para el desarrollo del ejercicio de su capacidad jurídica. Entonces, esta sentencia es susceptible de recurso de apelación, con la particularidad de que en segunda instancia se tienen que practicar las pruebas preceptivas, tendrán que ordenarse de oficio las pruebas preceptivas que hemos visto, o sea, que hemos comentado, la entrevista, la audiencia al cónyuge y a los parientes próximos y los informes periciales, social y sanitario. ¿De acuerdo? Pues hasta aquí el procedimiento que se establece en la LEC. Ahora ya vamos a ver lo que pasa cuando tenemos un auto o un auto de la jurisdicción voluntaria, una sentencia contenciosa de la Ley de Enjuiciamiento Civil de medidas de apoyo a las personas con discapacidad. Entonces, una vez se afirme tanto el auto como la sentencia, lo que tendremos que hacer es inscribir las medidas adoptadas en el registro civil correspondiente. El 22.2 de la Ley de Jurisdicción Voluntaria nos dice que tendremos que inscribir las medidas adoptadas en el registro civil correspondiente. Y el 755, referida al procedimiento contencioso, nos dice que la sentencia, el letrado de Administración de Justicia acordará que se comunique de oficio al registro civil la sentencia. Y aquí, ojo, porque el 755 de la ley introduce novedad, porque nos dice que la comunicación al registro de la propiedad de los bienes muebles o cualquier otro registro público, solo se hará a petición de la persona con discapacidad. ¿De acuerdo? Antes de la Ley 8/2021, esto solo se podía producir a petición de parte. Ahora es solo a petición de la persona con discapacidad. Posteriormente, tenemos ya el auto o la sentencia firme. ¿Qué pasa si se nombra un asistente que ejerza medidas de apoyo de tipo patrimonial y en la resolución definitiva se fije medidas de control del patrimonio? O sea, ¿qué pasa si tenemos un asistente con obligación de presentar el inventario? Aquí, ¿qué hacemos? Pues teniendo en cuenta que el artículo 226.6 del Código Civil catalán, que ha sido modificado por el decreto 19/21, establece que regirán las normas de la tutela
para todo aquello que no se oponga al régimen de la asistencia, aquí tendremos que aplicar las reglas de la tutela, o sea, los artículos 222.1 y siguientes del Código Civil. Por tanto, si el asistente con funciones de tipo patrimonial y obligación de presentar inventario, ¿vale? Si tenemos esto, tendrá que presentar inventario igual que siempre, en el término, en el plazo de 2 meses desde la aceptación del cargo. La rendición de cuentas. Recordemos que la rendición de cuentas es anual, a no ser de que el patrimonio de la persona sea reducido. En este caso, la autoridad judicial, después de la primera rendición de cuentas, puede disponer previa audiencia de la persona con discapacidad que las próximas rendiciones se realicen en el plazo de 3 años. ¿De acuerdo? O sea, rendición de cuentas igual que ahora. Reglas de la tutela. Igualmente, cuando acabe la asistencia, tendrá que rendir cuentas finales. ¿De acuerdo? O sea que cuando tenga la obligación de presentar inventario, igual que veníamos haciendo hasta ahora, se aplican las reglas de la tutela. Entonces, también os he puesto en el PowerPoint. En el PowerPoint. Vale. Aquí, si os fijáis, es un procedimiento de adopción de medidas judiciales en el ámbito contencioso, pero bueno, esto también pasa en el procedimiento de provisión de jurisdicción voluntaria. En el apartado resolución ya nos da las distintas posibilidades, ¿de acuerdo?, para hacer el control del asistente con funciones patrimoniales. Tenemos aquí en la carpeta resolución la aceptación del cargo, el inventario la pieza de cuentas anuales, también las cuentas finales, ¿de acuerdo? O sea que en este sentido la justicia ya lo tiene todo previsto. Bueno, pasamos ahora ya a la revisión de las medidas dispuestas judicialmente. ¿Os acordáis que en el e-justicia, en la nota que nos publicaron en el e-justicia el pasado 3 de septiembre, hay un procedimiento que se llama RMJ, revisión de las mesuras dispuestas judicialmente? Este procedimiento, que es de jurisdicción voluntaria, está previsto en el artículo 42 bis c de la Ley de Jurisdicción Voluntaria. Entonces, las medidas de apoyo que se adopten en la resolución definitiva que tengamos tendrán que ser revisadas periódicamente en el plazo y en la forma que se disponga en la propia resolución. ¿De acuerdo? Importante, aquí la autoridad judicial, el juez en este caso, ha de tener en cuenta que en el caso de que se nombre un asistente, el Código Civil catalán establece que esta medida se ha de revisar de oficio cada 3 años, ¿de acuerdo? O sea, el juez en la resolución final tiene que fijar cada cuánto han de ser revisadas las medidas de apoyo, siempre teniendo en cuenta pues, este artículo del Código Civil catalán que establece que tienen que ser revisadas de oficio cada 3 años. Ya sabemos que excepcionalmente puede ampliar este plazo a un plazo que no pueda exceder de 6 años, ¿de acuerdo? Entonces, importantísimo, aunque las medidas hayan sido adoptadas en un procedimiento contencioso, en un procedimiento de adopción de medidas de la Ley de Enjuiciamiento Civil, siempre tienen que ser revisadas conforme a este procedimiento de revisión de medidas de la jurisdicción voluntaria. ¿Vale? Aunque hayan sido adoptadas en un procedimiento contencioso, tienen que ser revisadas vía jurisdicción voluntaria. ¿Y quién podrá solicitar la revisión de medidas? Pues la revisión de medidas puede ser solicitada antes del plazo establecido en la misma resolución. ¿Por quién? Pues por la persona que ejerza el apoyo, o sea, por el asistente, por el Ministerio Fiscal, por la propia persona con discapacidad, por el cónyuge no separado legalmente o de hecho, persona que se encuentre en situación asimilable, si existe, claro, por los descendientes, ascendientes o hermanos de la propia persona con discapacidad. Estas personas
pueden solicitar la revisión de medidas antes del plazo establecido en la resolución definitiva, ¿de acuerdo? Estas personas y el Ministerio Fiscal. Entonces, ¿a quién corresponde la competencia para conocer de un expediente de revisión de medidas? Pues la competencia corresponde al mismo juzgado que dictó las medidas, siempre que la persona continúe residiendo en el mismo partido judicial. En caso contrario, en caso de que haya cambiado de residencia a otro partido judicial, el juez de la residencia tendrá que pedir un testimonio completo del expediente al juzgado que conoció del asunto. Y una vez se produzca la solicitud, el juzgado de origen que conoció de la adopción de medidas de apoyo, tendrá que remitirlo en el plazo de 10 días. ¿Vale? En el plazo de 10 días siguientes a la solicitud, dice la ley que hay que remitirlo. Respecto a la postulación, ¿es necesario abogado y procurador en este tipo de procedimientos de revisión de medidas de jurisdicción voluntaria? Pues igual que antes, pasaba en el procedimiento de provisión de medidas de la jurisdicción voluntaria. No es necesario abogado ni procurador. ¿De acuerdo? Entonces, en este procedimiento, ¿cuál es el trámite? Pues la autoridad judicial pedirá un dictamen pericial cuando así lo considere necesario, atendiendo las circunstancias del caso, ¿vale? Será la posibilidad. Tendrá, aquí sí que es obligatorio, tendrá que entrevistarse con la persona con discapacidad y ordenará todas aquellas actuaciones que considere necesarias. Además, la autoridad judicial podrá pedir informe de la entidad pública que en su respectivo territorio tenga atribuida la función de la promoción de la autonomía y asistencia de las personas con discapacidad, en definitiva, de los trabajadores sociales, y también podrá pedir informe de una entidad del tercer sector, ONGs, entidades no lucrativas, que estas entidades son los servicios y entidades sociales que puedan estar en contacto con la persona con discapacidad. Entonces, una vez tenemos las actuaciones realizadas, se han realizado estas actuaciones, en su caso, dictámenes periciales, informes también de estas entidades y la entrevista con la persona con discapacidad, de todas estas actuaciones dará traslado a la propia persona con discapacidad, al asistente, a la persona que ejerce funciones de apoyo, al Ministerio Fiscal y a los interesados que se personaron en el expediente previo de adopción y de provisión de medidas. ¿De acuerdo? Dará traslado de las actuaciones realizadas a fin de que en el plazo de 10 días puedan alegar todo aquello que consideren conveniente y puedan aportar la prueba que consideren oportuna. Entonces, si en este momento del procedimiento, si en este traslado de los 10 días, alguien de los emplazados formula oposición, se pondrá fin al expediente. Y entonces, ¿qué habrá que hacer aquí? Pues entonces habrá que ir a la revisión de medidas establecidas en el ámbito contencioso. ¿De acuerdo? Habrá que ir a lo previsto en la ley de juzgamiento. Para el caso de que no exista oposición y todo continúe igual, pues una vez recibidas las alegaciones y practicada la prueba, el juez dictará auto con las nuevas medidas de apoyo. ¿De acuerdo? Entonces, esta es la revisión de medidas de la jurisdicción voluntaria, a la que siempre hay que acudir para hacer la revisión, independientemente de que se hayan adoptado mediante la jurisdicción contenciosa. Esto que quede claro. Pasamos ahora a la revisión de medidas de apoyo dispuestas judicialmente de la jurisdicción contenciosa. O sea, es el expediente RMS que salía en la nota de la justicia. El RMS es este. Revisió de les mesures de suport disposades judicialment, jurisdicció contenciosa, article 761 de la LEC, per als supòsits en què es presenta una demanda de revisió de mesures perquè s'ha formulat oposició a la revisió de mesures de la jurisdicció voluntària. Entonces, en el caso de que en el procedimiento de revisión de medidas de la jurisdicción voluntaria, lo que hemos comentado antes, o bien hay oposición, o bien ese expediente no haya podido resolverse
por existir un conflicto de intereses, porque no se haya llegado a un acuerdo a las medidas de, sobre las medidas de apoyo a adoptar, tendrá que instarse este procedimiento de revisión de medidas contencioso, para cuyo procedimiento, para este procedimiento, la ley es muy práctica y nos remite al artículo 756 y siguientes. Por tanto, nos vamos a remitir a lo que hemos comentado en el procedimiento de adopción de medidas de apoyo para las personas con discapacidad de la LEC. O sea, nos vamos a remitir a la adopción de medidas judiciales de la LEC que hemos visto antes. Ya no nos vamos a extender más sobre este tema. Vale, de acuerdo. Entonces, ahora nos vamos al artículo 762 de la LEC, que habla de las medidas cautelares, porque la Ley 8/2021 ha introducido una nueva redacción a las medidas cautelares derivadas de la situación de una persona con discapacidad. Hasta aquí nos falta un procedimiento de ver de la Ley de Jurisdicción Voluntaria. Luego lo vemos. Ahora vamos a hablar de las medidas cautelares porque todavía estamos en la ley. Entonces, las medidas cautelares han sido reformadas por la Ley 8/2021. Entonces, cuando un tribunal competente tenga conocimiento de la existencia de una persona con discapacidad que necesite de medidas de apoyo, adoptará de oficio las que considere necesarias para la adecuada protección de su persona y de su patrimonio. Además, además de adoptar las medidas de apoyo que considere necesarias, tendrá que poner el hecho en conocimiento del Ministerio Fiscal para que éste pueda iniciar, si lo considera conveniente, un expediente de provisión de medidas de apoyo de la jurisdicción voluntaria. También el Ministerio Fiscal, si lo considera conveniente, puede instar del tribunal la adopción de medidas cautelares. Y también, en cualquier estado del procedimiento, estas medidas podrán instarse a instancia de parte o bien de oficio por el mismo juez durante el procedimiento. Como regla general, las medidas cautelares tendrán que ser acordadas con la audiencia de la persona con discapacidad. Ahora bien, si se trata de un caso muy urgente, podrán ser adoptadas inaudita parte, ¿de acuerdo? Sin la audiencia de la persona con discapacidad. Respecto al trámite para la adopción de medidas cautelares, tendrán que seguirse los trámites establecidos para las medidas cautelares de tipo general, 734 y siguientes de la ley. Vale, pasamos a un procedimiento también específico que se ha introducido en la Ley de Jurisdicción Voluntaria. No lo hago bien, es por aquí. Vale, pasamos a un procedimiento específico que se ha introducido, que contempla la Ley de Jurisdicción Voluntaria en el artículo 51 bis, en su artículo 51 bis. Es el procedimiento de extinción de los poderes preventivos, o sea, el procedimiento EPP. Entonces, ya hemos comentado antes, ya nos hemos referido a este tema cuando hablábamos del asistente, porque cuando a una persona le sea diagnosticada una enfermedad degenerativa, un trastorno cognitivo, antes de que vaya más, puede dirigirse al notario y otorgar unos poderes a favor de un tercero, a favor de que le pueda asistir. Entonces, este poder otorgado, aunque la persona afectada pierda sus facultades, este poder continuará vigente, excepto si es revocado por un juez, que es lo que vamos a ver ahora. Este procedimiento de extinción de poderes preventivos es cuando se revoca por un juez y está contemplado en el artículo 51 bis de la Ley de Jurisdicción Voluntaria. Entonces, se prevé este artículo en la Ley de Jurisdicción Voluntaria cuando se den en la persona designada como apoderado alguna de las causas previstas para la remoción del curador, pero teniendo en cuenta que nosotros en Cataluña tenemos la función del asistente, hemos de tener en cuenta que el artículo 226.3 del Código Civil Catalán establece que se puede prescindir de lo que ha manifestado la persona afectada cuando se acrediten circunstancias graves desconocidas por ella, por la persona discapacitada, o bien exista riesgo de abuso, conflicto de intereses o bien influencia indebida. ¿De acuerdo? Pues cuando se den estos supuestos, cuando exista conflicto de intereses, riesgo de abuso, circunstancias graves, se puede pedir la extinción de esos poderes otorgados ante notario
y la extinción de poderes, esos poderes otorgados ante el notario puede ser instada judicialmente por cualquier persona legitimada para instar el proceso de provisión de medidas de apoyo y la propia persona apoderada. Esto sería, por ejemplo, cuando hubiera un conflicto de intereses entre, entre el asistente, bueno, el asistente entre la persona apoderada y la persona con discapacidad. Entonces, en este procedimiento del 51 bis, una vez admitida la solicitud, se tendrá que citar a una comparecencia al solicitante, al apoderado, a la persona con discapacidad que precise de apoyo y al Ministerio Fiscal. Se citará una comparecencia y para el caso de que exista oposición, el expediente será contencioso y el letrado de la Administración de Justicia citará a los interesados a una vista, continuando su tramitación por las reglas del juicio verbal. ¿De acuerdo? Pues hasta aquí los procedimientos establecidos en la justicia y de la Ley de Enjuiciamiento Civil y de la Ley de Jurisdicción Voluntaria, ¿vale? Vamos a pasar al régimen transitorio, que esto es muy importante, por las dudas que puede conllevar. Entonces, en cuanto al régimen transitorio, tenemos la disposición transitoria quinta de la Ley 8/2021, que es un procedimiento específico para revisar tutelas, curatelas, patrias potestades prorrogadas y rehabilitadas que se hayan establecido con anterioridad a la entrada de la nueva ley. O sea, son las tutelas, las curatelas que tenemos en el juzgado. Sí que es verdad que hay un procedimiento en la justicia que se llama DT5, que es revisión de las mesures disposades judicialment. ¿D'acord? Bueno, pues esta disposición transitoria quinta establece que las personas con capacidad modificada judicialmente antes de la entrada en vigor de esta ley, de la Ley 8/2021, los declarados pródigos, y ojo, porque la Ley 8/2021 ha derogado toda la regulación de la prodigalidad existente en el ordenamiento jurídico. ¿Vale? Ya no existe la prodigalidad. Los progenitores con patria potestad prorrogada o rehabilitada, los tutores, los curadores y los apoderados preventivos podrán solicitar en cualquier momento de la autoridad judicial la revisión de las medidas establecidas con anterioridad para adaptarlas a la nueva ley. Entonces, en cualquier momento pueden venir los tutores, los curadores, los padres con la patria potestad prorrogada o rehabilitada, los declarados pródigos e incluso las personas con capacidad modificada judicialmente y solicitar al juzgado la adaptación de su sentencia a la nueva ley. ¿De acuerdo? Entonces, una vez tengamos esta solicitud en el juzgado, la revisión de estas medidas tendrá que producirse en el plazo de un año desde que entra en el juzgado. Una vez entra, un año. ¿Qué pasa en aquellos supuestos en que no exista la solicitud por parte de las personas que hemos mencionado? Pues en este caso, la revisión se realizará en un plazo máximo de 3 años desde la entrada en vigor de la ley. O sea, tenemos hasta el 3 de septiembre del año 2024 para tener revisadas esas tutelas, curatelas, potestades prorrogadas y rehabilitadas que tenemos en el juzgado. ¿De acuerdo? Entonces, esta revisión de oficio, esta revisión se hará o bien de oficio por la autoridad judicial o bien a instancia del Ministerio Fiscal. En este sentido, en Badalona, por ejemplo, en el Partido Judicial de Badalona, desde Fiscalía nos pidieron un listado de las tutelas y curatelas que teníamos en vigor en el juzgado y también de los procedimientos de modificación de la capacidad que teníamos en vigor. Supongo que a efectos de estar esta revisión. Esta adecuación de las resoluciones de modificación de la capacidad a la nueva ley 8/2021. Entonces, que nos quede claro que este procedimiento
para revisar tutelas, curatelas, para adaptarlas, cotutelas, curatelas, potestades prorrogadas y rehabilitadas, es el procedimiento previsto en la ley justicia con el código DT5, disposición transitoria quinta. ¿De acuerdo? Entonces, el esquema tramital de este procedimiento sería el del 42 bis C, o sea, el de la revisión de medidas conforme a la jurisdicción voluntaria. DT5 sería el esquema tramital del 42 bis C. Entonces, que nos quede claro que hasta que no se produzca la revisión de medidas establezca en esta disposición transitoria quinta de la Ley 8/2021, hasta que no se produzca la revisión de los procedimientos de tutela y curatela que tenemos en el juzgado, estos continuarán igual. Con lo cual, los tutores y los curadores tendrán que rendir cuentas en el plazo que se les haya establecido en el juzgado. ¿De acuerdo? Tutelas y curatelas del juzgado, hasta que no se produzca la revisión de las medidas, continuaremos igual. También en la nota ya vamos a disposición transitoria sexta de la Ley 8/2021, que también apareció en la nota de Ley Justicia del día 3 de septiembre. ¿De acuerdo? La disposición transitoria sexta de la Ley 8/2021 nos dice que establece que los procesos relativos a la capacidad de las personas que se estén tramitando a la entrada en vigor de la nueva ley, o sea, el 3 de septiembre, se regirán por la nueva normativa procesal, especialmente en cuanto al contenido de la sentencia, conservando su vigencia, su validez, las actuaciones que se hayan practicado hasta ese momento. Entonces, la nota de la justicia, que se publicó el 3 de septiembre, nos dice, respecto a los procedimientos que se estén tramitando siempre que no se haya dictado sentencia, se establece que el juicio verbal sobre incapacidad tendremos que transformarlo en un procedimiento AMJ, o sea, en un procedimiento de la jurisdicción contenciosa, adopción de medidas judiciales de apoyo a las personas con discapacidad. Y luego, el procedimiento de reintegración de la capacidad tendremos que transformarlo en un procedimiento RMS, o sea, de un procedimiento de revisión de las mesuras de suport discursadas judicialmente de la jurisdicción contenciosa. ¿Vale? Esto seguramente ya lo tendréis por la mano porque yo creo que ya lo hemos hecho. Pasamos a otro punto también muy interesante porque por la transitoriedad que también supone el tema, que es la inscripción de las medidas en el registro civil. Ya hemos comentado antes que cuando sea firme el auto, o la sentencia que acuerde las medidas de apoyo, tendremos que comunicarla al registro civil correspondiente. Entonces, aquí la Ley 8/2021 considera que está plenamente vigente la nueva ley del registro civil, la Ley 20/2011. Ahora bien, esto no es así. La realidad no es así porque la implantación de la nueva ley del año 2011 se está produciendo de forma escalonada, perdón, dando lugar a la convivencia de dos leyes, la ley del año 57, la ley del año 2011, a dos sistemas informáticos, el InfoRec correspondiente a la ley del año 57 y el DiciRec correspondiente a la ley del año 2011, y también conviviendo con libros manuscritos del registro civil. Por tanto, aquí tenemos otro régimen transitorio, la transición de la ley del registro civil del año 57 a la ley del año 20-2011. Se prevé que este régimen transitorio acabe a finales del año 2023 con la implantación definitiva de la ley 20/2011. Por tanto, tenemos que tener en cuenta que durante todo este periodo transitorio convivirán oficinas del registro civil, existirán oficinas del registro civil donde se aplique la ley del año 57 y otras oficinas del registro civil donde se aplique la ley del año 2011. Por ejemplo, en Barcelona leí una nota en la intranet que entraba en vigor el DiciRec el 29 de noviembre. Recordemos que la ley del año 57 para los hechos objetos de inscripción se aplicaban competencias territoriales. Según las secciones en las que teníamos que escribir. Por ejemplo, en nuestro caso, cuando teníamos una sentencia de modificación de la capacidad,
teníamos que inscribir esa modificación en la sección primera, o sea, en el lugar de nacimiento. Voy a hacer una anotación marginal. Luego, cuando teníamos el tema del nombramiento de tutor, curador, etcétera, cuando teníamos la resolución con el nombramiento más la toma de posesión, teníamos que abrir la sección cuarta en el lugar de residencia de la persona con discapacidad, que siempre es como competencia el registro civil del juzgado. ¿De acuerdo? Entonces, ¿qué pasa con la nueva ley de registro civil, con la ley del año 20 de 2011? No se aplican competencias territoriales, ya que se establece un registro electrónico en el que a cada persona se le asigna un código alfanumérico de identificación. Es electrónico. Ya somos un código alfanumérico y allí se inscribe, en ese código alfanumérico, se inscriben todos los hechos o objetos de inscripción relativos a la persona. Este registro individual se abre cuando nace la persona y se practica la primera inscripción relativa a la persona. Pregunta: ¿a qué registro civil enviaremos nosotros el testimonio de la interlocutoria o sentencia para su inscripción? Pues según el punto 6 del anexo de la instrucción de 16 de septiembre de 2021 de la Dirección General de Seguridad Jurídica, por la que se acuerdan las pautas y criterios para apoyar la entrada en servicio efectiva de la aplicación DICEREC, o sea, los criterios del régimen transitorio, dice que para determinar la competencia de la Oficina del Registro Civil, dice, si la solicitud de inscripción se recibe en una de las oficinas, si la solicitud de inscripción se recibe en una de las oficinas en las que se aplica la ley del año 57, InfoREC, dice que se seguirán aplicando las reglas de competencia territoriales. Si la solicitud de inscripción se realiza en una oficina donde se aplica la ley 20/2011, se verificará la competencia según la ley del año 57 para determinar si esa oficina continúa con la tramitación o no. Con lo cual, teniendo en cuenta que la instrucción que hemos comentado de 16 de septiembre da prioridad al régimen establecido por la ley del año 57 y su competencia territorial, nosotros, como juzgado, cuando tengamos una resolución firme de provisión o adopción de medidas, tendremos que seguir los criterios establecidos en la ley del año 57 durante todo este régimen transitorio. ¿De acuerdo? Por tanto, tendremos que continuar como hemos hecho hasta ahora. Cuando tengamos una sentencia y una interlocutoria firme, enviaremos el exhorto al registro civil del lugar de nacimiento a efectos de que procedan a la correspondiente anotación marginal. Y para el caso de que la interlocutoria o la sentencia firme se nombre un asistente con funciones representativas, entonces tendremos que abrir la sección cuarta en el lugar del domicilio a la persona con discapacidad. ¿De acuerdo? Posteriormente, cuando acabe este régimen transitorio, está previsto para finales del año 2023, estas inscripciones, aunque se hayan hecho por separado, se integrarán en una misma mediante el código alfanumérico que caracteriza la ley del registro civil del año 2011. Entonces, por último, ya referido a este tema, comentar que la ley 8/2021 ha modificado el artículo 72 de la ley 20/2011 del registro civil, estableciendo que la resolución judicial dictada en un procedimiento de provisión de apoyos, así como la que la deje sin efecto, la modifique, ojo, porque también las revisiones de las medidas de apoyo han de ser inscritas en el registro civil, ¿de acuerdo? Nos dice que la resolución judicial dictada en un procedimiento de provisión de medidas de apoyo, así como la que la deje sin efecto o la modifique, tendrá que ser inscrita en el registro individual de la persona con discapacidad. La inscripción tendrá que presentar el alcance y el límite de las medidas judiciales de apoyo. Y luego también hay que destacar que otra novedad que ha introducido la ley 8/2021 es que se ha modificado el artículo 84 de la ley del registro civil. Y entonces, ahora, las medidas de apoyo que accedan al registro civil están sometidas al régimen de publicidad restringida.
Antes no era así, con la ley del año 57. Bueno, ya finalizando ya, tenemos que comentar que la disposición adicional segunda de la ley 8/2021 establece que el Ministerio de Justicia, el Ministerio de Interior, el Consejo General del Poder Judicial, la Fiscalía General del Estado, las comunidades autónomas y las entidades locales en el ámbito de sus respectivas competencias asegurarán una formación general y específica en materia de medidas de apoyo a las personas con discapacidad. Todos estos organismos asegurarán una formación general y específica en materia de medidas de apoyo a las personas con discapacidad a jueces y magistrados, fiscales, letrados de la Administración de Justicia, fuerzas y cuerpos de seguridad, médicos forenses, personal al servicio de la Administración de Justicia y, en su caso, a funcionarios del Estado, de las entidades locales, que desarrollen sus actividades en esta materia. O sea, en pocas palabras, lo que está diciendo aquí la disposición adicional segunda de la ley 8/2021, que nos tienen que formar en cuanto a medidas de apoyo a las personas con discapacidad. A nosotros, a jueces, a fiscales, a letrados, ¿vale? Hay un mandato a los poderes públicos para que recibamos formación general y específica en materia de medidas de apoyo a las personas con discapacidad. Entonces, bienvenida toda esta formación en materia de medidas de apoyo. Pero sí que hay que tener en cuenta, que vosotros supongo que coincidiréis conmigo, que no solo nos hace falta formación, porque tenemos que poder aplicar esta formación. Y tenemos que dar ejemplo, desde edificios accesibles hasta establecer medios de lectura fácil, crear la figura del facilitador en cada partido judicial, que nos iría muy bien tener un facilitador para todos los juzgados, al cual podamos acceder en caso de situación de necesidad, porque es que nosotros no somos expertos, no sabemos lo que necesita una persona con discapacidad en cada caso. Entonces, hay mucha faena por delante. Necesitamos recursos y también, si me permitís, nosotros también necesitamos apoyo. Es verdad. Hay mucha faena por delante. Luego, también para acabar, tranquilizar un poco, porque tenemos que tener en cuenta que el hecho de que el Parlamento se haya dado el plazo de un año para legislar de forma definitiva en esta materia, da idea de la provisionalidad de la situación actual. Estamos en una situación provisional, ¿vale? Porque el decreto ley 1921, que establece la figura del asistente, es provisional. Y tenemos que hacer referencia, tenemos que acudir a las reglas de la tutela para poder completar la figura del asistente. Con lo cual, en esta reforma prevista, tendrán que desaparecer todas las referencias a la tutela, curatela, potestades prorrogadas y rehabilitadas del Código Civil Catalán. Cuando se produzca esta reforma, tendremos una regulación compacta que nos aportará más seguridad. Y luego también, a tener más seguridad, también ayudará la implantación definitiva de la Ley 20/2011 con la finalización del régimen transitorio en materia del registro civil. ¿De acuerdo? También ayudará mucho tener el reglamento de desarrollo de la Ley 20/2011. Que está ahora en vías de estudio. Y bueno, una vez dicho esto, pues ya pasamos al turno de preguntas. ¿De acuerdo? Entonces, me las podéis preguntar por aquí, por el chat, y yo puedo ir contestando. También se podría habilitar, no sé si las compañeras me estarán oyendo, para habilitar la voz también, para que podáis hacer alguna pregunta oral. Ay, ay, ay. A ver, informàticament no hi ha manera de fer aquestes inscripcions. Quan es modificarà el sistema? Suposo que et refereixes a la llei 20/2011. Suposo que és així. Llavors, el que sé és que Barcelona està adaptat ja al DICIREC i ara estem en un període una miqueta de caos perquè hi ha registres civils que tenen la llei de l'any 57 i d'altres registres civils que tenen la llei de l'any 20/2011. Per tal, per assegurar-nos que realment es fan les inscripcions com cal, és convenient utilitzar el sistema de l'any 57. O sigui, secció primera,
i quan tinguem un assistent en funcions representatives, obrir la secció 4. D'acord? No he entès el RMS. El RMS era el procediment de revisió de mesures. Entre l'RMJ i RMS, l'RMS era el procediment de revisió de mesures quan existeix oposició en un procediment de revisió de mesures de la jurisdicció voluntària, d'acord? És un procediment molt senzillet. Tampoc la llei no dedica massa al tema. L'RMS és quan existeix oposició en un procediment de revisió de mesures de la jurisdicció voluntària. Si hi ha oposició, o bé no s'ha pogut resoldre perquè existeix un conflicte d'interessos o no s'arriba a un acord. D'acord? DICIREC només... Madrid i Barcelona, vale. Diu la Maria Emma que el DICIREC només està a Madrid i a Barcelona. La resta haurem d'esperar molt, sí. A Barcelona el 29 de novembre. Sí, com hem fet fins ara. És que es tracta de donar publicitat. I el problema que tenim també és que no tenim reglament de la llei 20/2011. Estem en un buit legal, realment. Les companyies del registre civil, les companyies i companys, tota la meva solidaritat amb elles, perquè realment és una situació de provisionalitat. Ja no hi ha, doncs, inhibició de procediments quan s'ha produït canvi de residència de la discapacitat. I demanem la RMJ. Jo que ho he de rebre el procediment de mesures cautelars i antiga tutela perquè ho han demanat i ha canviat de residència. Clar, fins que no es produeixi la revisió de mesures, hem de tenir en compte que continuen en vigor les regles, que els procediments, igual que teníem abans. D'acord? La tutela. Si hi ha un canvi de residència, haurem d'inhibir-nos fins que no es produeixi la revisió de mesures. De tota manera, la revisió de mesures també s'estableix, clar que sí. Quan hi ha un canvi de residència, haurem de la revisió de mesures, el jutjat que ha de conèixer d'aquesta revisió ens ha de demanar l'expedient i ho hem de remetre en el termini de 10 dies. Les guàrdies de fet resten iguals. Les guàrdies de fet, els internaments també estan iguals. No han modificat res dels internaments. L'autoritat judicial podrà... Perdoneu. Sí, es refereix al metge de l'informe, sí, sí. Montemayor, no sé com et dius de nom, dice, cuando l'article 42 bis B de la ley de jurisdicción voluntaria dice, la autoridad judicial podrá ordenar antes de la comparecencia un dictamen medicinal, sí, se refiere al informe del médico forense. Cuando no se propone nombramiento de asistente, se le da audiencia al fiscal, nos dice Consuelo. Pregunta. Cuando no se propone nombramiento de asistente, se le da audiencia al fiscal. El fiscal está presente en cualquier momento del procedimiento, ¿eh? Entonces, hemos dicho que cuando no se había propuesto el asistente, se tenía que oír sobre este tema tanto al cónyuge, en el caso de que exista, como a los parientes próximos. ¿De acuerdo? Y el fiscal, pues supongo que también tendrá que ser oído, claro, respecto a este tema. Mireia, la revisió dels 3 anys, en un cop s'han revisat els procediments antics o bé revisar-los? La revisió dels 3 anys es refereix a que s'ha de fer la revisió, hem dit que la revisió de les antigues sentències de modificació de capacitat poden ser fetes en qualsevol moment per part dels interessats i en el cas que els interessats no facin aquesta instància, ha de ser feta o bé per l'autoritat judicial d'ofici o bé a instància del Ministeri Fiscal. I aquesta revisió ha de ser feta en el termini màxim de 3 anys des de l'entrada en vigor. Sí, amb el sistema de registre de fiscalia també poden treure el seu propi llistat d'incapacitats i tuteles. Sí, a Badalona es van demanar un llistat de procediments en vigor de modificació de la capacitat i de tuteles a fi de poder instal·lar revisió.
la revisió de mesures. En quin moment es nomena el defensor judicial al procediment de revisió, procediment de mesures judicials de l'article 42 bis? D'acord, a l'article 42 bis de la llei de jurisdicció voluntària. Heu de tenir en compte que jo us ho he comentat al principi de l'expedient, encara no he vist un procediment de principi a fi. D'acord, d'acord. Llavors, el nomenament del defensor judicial, no sé si ho han comentat, en teoria, hauria de ser un cop ha transcorregut, hi ha pràctiques als jutjats que no són així, però el defensor judicial hauria de ser un cop transcorregut al termini de 20 dies sense que hagi comparegut amb la seva defensa i representació. I ens hem d'esperar aquell moment. D'acord? Llavors, a la justícia, m'imagino que deu haver una diligència acordant el nomenament del defensor judicial. Això és pràctica i ja us ho he comentat al principi que encara estem una miqueta peixos. Vale. D'acord. Quan es nomena assistent en àmbit personal i patrimonial, la seva acceptació de càrrec es fa en peça separada com es feia abans o cal abrir tutela, curatela o ja no obrir peça? Aquesta és bona pregunta. Perquè ja hem comentat abans que dintre dels procediments a l'àmbit, a la carpeta resolució, hi ha la possibilitat de fer el seguiment de l'assistent que ha de rendir comptes. Ara bé, ja sabem que hi ha pràctiques als jutjats que el que fan és abrir una peça de tutela abans de la reforma o de curatela. Ara sí que he vist que la resolució posa peça separada. En el cas de que es faci, s'envia el deganat a fi d'obrir un expedient independent de seguiment, haurem d'obrir un expedient de control d'assistent. D'acord? Ja tutela i curatela no, assistent. Llavors, quan hem de remetre testimoni complet de l'expedient si hi ha revisió? No t'entenc aquí la pregunta, perquè en principi, clar, la revisió seria càrrec del mateix jutjat que ha dictat l'adopció o la provisió de mesures. En el cas que canviï de partit judicial, des del moment que rebem la sol·licitud per part del jutjat competent, tindrem 10 dies per remetre l'expedient. Suposo que serà aquesta la pregunta. La Irene es pregunta si tots els procediments sobre capacitat s'han d'iniciar com un procediment de jurisdicció voluntària o es pot iniciar directament per procediment contenciós. No. Oblidem-nos d'expedients de capacitat. Ara tenim expedients de provisió de mesures i la llei dona prioritat a la llei de jurisdicció voluntària. Sempre s'ha d'obrir un expedient de provisió de mesures de la llei de jurisdicció voluntària. Si l'assistent es nomena per notari, ens pregunten si s'han de fer rendició de comptes igualment judicials o bé les fa el notari. Aquesta també és bona pregunta, perquè quan una persona va al notari, fa una disposició voluntària. D'acord? També hem vist que la llei dona prioritat a les mesures de suport voluntàries i de tipus no judicial. La meva pregunta, jo també em faig una pregunta. Això qui controla les mesures de suport voluntàries? Jo penso que ningú. Jo penso que ningú. I potser això s'hauria de revisar. Hi ha polèmica en aquest sentit, sí. Quants tipus d'assistent hi ha? Assistent amb representació, assistent per recolzament? Hem de tenir en compte que quan tenim una resolució definitiva de mesures de suport, hem dit que per la persona amb discapacitat, aquí del que es tracta és de dotar-li d'un vestit a mida, de dotar a cada persona allò que necessiti. Amb la qual cosa, doncs, tipus d'assistent poden haver moltíssims. Poden haver moltíssims. Ara bé, quan la persona es troba en una situació extrema, que és el que hem dit, és que no puede manifestar ni lo que quiere para cenar.
Pues entonces esta representación tendrá que ser con funciones representativas. Lo que hemos dicho, siempre matizando esta representación, teniendo en cuenta lo que ha manifestado la trayectoria vital de esa persona, cómo ha actuado en situaciones similares, ¿de acuerdo? O sea, que asistentes puede haber de muchos tipos. Según el artículo 7, Raquel, según el artículo 758 LEC, una vez admitida la ley de enjuiciamiento civil, si tiene que pedir a los registros públicos si existe alguna disposición sobre el discapaz. Efectivamente, la ley de jurisdicción voluntaria también tendrá que hacer lo mismo. Tenemos que asegurarnos de que la persona con discapacidad no ha ido al notario a hacer una disposición, a prever quién quiera que sea su asistente en caso de necesidad. Si en el escrito inicial no se propone asistente, cuando escuchamos sobre el asistente, te voy a señalar. Cuando escuchamos sobre el asistente. Bueno, pues esto en el. Claro, aquí tenemos dos expedientes. Cuando escuchemos a los familiares y cuando se produzca la entrevista con la persona con discapacidad, es ahí cuando tienen que ser oídos sobre el nombramiento del asistente. Y a decret nomenament. Defensor judicial. Bueno, pues aquí l'Àngela ya nos lo ha comentado. Vale, pregunta 1. En nuestro juzgado nos ha entrado una remoción de tutor. ¿Tenemos que archivarlo sin más? Esta es muy buena pregunta. ¿Tenéis algún modelo de archivo? ¿Nos lo puedes proporcionar? Esta es muy buena pregunta. Tenemos en cuenta que ha entrado una remoción de tutor. Esto sería una revisión de medidas. Y aquí ya, es que yo creo que tienes que acudir, sinceramente, aquel que tiene que fijar los criterios es el letrado de la Administración de Justicia. Tiene que ser una revisión de medidas. ¿Cómo hacerlo? La verdad es que aquí no me atrevo a... No puedo darte una solución. Tenemos una sentencia acordada con la regulación antigua y abierta pieza de tutor, pero cuando han venido a aceptar el cargo se niegan a hacerlo. ¿Qué debemos hacer? Uy, estas son preguntas para el letrado, ¿eh? El letrado de la Administración de Justicia ya. En los seguimientos de tutelas y curatelas, cuando nos presentan la rendición de cuentas anuales, el ISOTACAS nos da modelo para archivar. Entendemos que hemos de archivar la pieza, pero que se debe hacer con el proceso principal, se ha de hacer la revisión. Se tiene que hacer revisión de la revisión, ¿eh? Antes de hacer nada, se tendría que hacer el expediente de revisión de medidas. ¿De acuerdo? Aunque sabemos que tenemos 3 años, nadie está efectuando la revisión de esos procesos en los que solo estamos efectuando la rendición. Si hemos iniciado revisiones de los procesos que estamos tocando. En mi juzgado no vamos tan adelantados, ¿eh? ¿Cómo funcionará en la práctica la inscripción en el registro civil a partir del año 24? ¿Será a través de una aplicación a la que nosotros tenemos acceso? No. Será a través de la aplicación DiciRec que tendrán los registros civiles. Con lo cual, yo entiendo que tendremos que enviar el exhorto igual. Lo que pasa es que no habrá la tradicional distinción entre secciones. Abans de començar la revisió d'ofici, s'ha de requerir a les parts que instin la revisió? No és necessari. No és necessari. Les parts poden fer-ho en qualsevol moment. Nosaltres, el juzgado d'ofici té 3 anys, o bé d'ofici o instància del fiscal. ¿Tots els procediments sobre capacitat s'ha d'iniciar com un procediment de jurisdicció voluntària? No. Tenemos siempre vía preferente jurisdicción voluntaria. Esto que quede clarísimo, ¿eh? La vía preferent sempre és la jurisdicció voluntària. Sí. L'expedient de provisió de mesures sí que el pot iniciar el Ministeri Fiscal. Una consulta. Si és jurisdicció voluntària, no es cita termini per 20 dies. S'assenyala compareixença. Llavors, s'anomena defensor judicial al principi. Aquestes són les cosetes pràctiques. Clar, haurem d'anomenar defensor judicial al principi. Sempre que el Ministeri Fiscal sigui el promotor de l'expedient i no comparegui amb la seva pròpia defensa i representació. El convenient és designar defensor judicial.
Vale. El nom del procediment respecte a la jurisdicció voluntària és procediment de provisió. D'acord? Es diferencia de la jurisdicció contenciosa perquè la jurisdicció contenciosa es diu procediment d'adopció de mesures de suport. Provisió voluntària, adopció, jurisdicció contenciosa. Si es demana assistent davant del notari, com es revoca si es vol deixar sense efecte? Doncs suposo que es pot fer notarialment. I després tenim el procediment aquest de... Una cosa és una revocació i una altra cosa que es pot fer notarialment i una altra cosa és el procediment de, que hem dit del 51 bis de la llei de jurisdicció voluntària que preveu que quan existeixi conflicte d'interessos, risc d'abús, etc., anar a la via judicial. D'acord? Per anar a la via judicial ha d'haver-hi una causa. La no ha preguntat. Sí, es poden, totalment d'acord, es poden més, fer més cursos al respecte i també amb més experimentació als jutjats. D'acord? Sí. Bueno, si es fa la, una altra pregunta. Si es fa la revisió de la DT5 d'ofici pel jutjat dins del termini de 3 anys, el jutjat haurà d'obrir un nou procediment? Sí, s'haurà d'obrir el procediment que consta a la justícia com la DT5. Ah, podreu reenviar la nota de justícia que va publicar el 3 de setembre pels que han començat més tard a treballar i no la tenim? Aquesta nota la trobareu a la justícia, eh? Jo la vaig treure d'allà. La pots buscar a un apartat específic que és el de butlletins, d'acord? Està dintre d'un butlletí que no me recordo quin número és. Vale. No sé si hi haurà més preguntes. Jo abans de finalitzar la sessió vull agrair-vos, eh? Jo tinc aquí un apartat especial d'agraïment. Perquè, bueno, agrair-vos la vostra assistència, el vostre interès en aquest divendres de desembre. Espero que us hagi estat profitosa. Jo he fet tot el que he pogut, perquè la veritat és que és molt novedosa aquesta matèria. També haig d'agrair al Centre d'Estudis Jurídics l'oportunitat que es dona als treballadors de l'Administració de Justícia de poder compartir la nostra experiència amb els companys i companyes i poder fer alguna cosa diferent de la nostra feina diària. I vull agrair sobretot als meus companys i companyes de feina que han contribuït a aquesta exposició aportant els seus dubtes, les seves idees i els seus coneixements. D'acord? Gràcies a tots. Això volia deixar constància. I ja està. I que passeu bones festes i molta força per tot allò que ens vingui a l'any 22, que potser sí que la necessitarem, molta força.